La biblioteca de metadata, per Marta Clua. L'aigua sempre s'ha associat a la font de la vida, tot i que aquesta setmana la força de l'aigua ens ha portat efectes devastadors dels quals ens costarà recuperar-nos. Després d'haver patit un estiu d'extrema sequera, ens arriba una tardor amb pluges torrencials que colpegen durament a tota la població. Som plenament conscients que de planeta on viure només en tenim un, almenys de moment, i cada vegada resulta més evident que no l'estem tractant com es mereix. Malgrat que encara hi ha qui es pensi que som una cosa d'exagerats i que això del canvi climàtic és un invent d'uns quants, la realitat ens sacseja i ens interpel·la a demanar que s'apliquin polítiques de canvi, escoltant les veus expertes que sovint són excloses dels llocs de decisió. Avui us vull recomanar una novel·la molt interessant on una colla de científics fan una proposta d'allò més inversemblant per salvar la Terra, dels perills de l'aigua. Es tracta de Diatomea, de la Núria Perpinyà, editat el 2022 per Edicions La Magrana. La història es situa al segle XXIII. La població mundial és mulata i no hi ha guerres, ni tampoc el menjar tradicional que coneixem, i on els robots són membres de les famílies i tota la classe política la formen les dones. En aquesta societat futura, el poder de la creativitat infantil està considerat un bé per a la societat. De manera que ara, la seva nova manera de veure el món i d'enfocar l'existència té un paper decisiu. L'elecció que només les dones siguin polítiques és una decisió que va sorgir dels infants, ja que van considerar que les dones són molt menys violentes. I, per tant, això portarà que hi hagi menys guerres, menys violència i menys morts. El feminisme, juntament amb l'ecologisme i la defensa dels drets individuals, són les ideologies dominants i en aquesta societat els somnis es consideren clau per l'evolució humana. Podria semblar una societat perfecta, però no ho és, ja que el canvi climàtic ha derivat en devastadores i constants inundacions que assolen la Terra. Per aquesta raó, en Beckley Jenkin, un físic que arran d'una inundació ha patit una terrible pèrdua, proposa una solució radical: eliminar tots els mars i també tots els núvols, ja que sembla que la culpa de tot plegat sigui de l'aigua. I, per tant, si l'eliminem del planeta, no patirem tant. Al llarg de la novel·la veiem com aquesta esbojarrada proposta es va materialitzant en un pla sobre com dur-ho a terme. Però s'acabarà acceptant aquesta terrible idea? No patiu, no us ho penso explicar, ho haureu de descobrir. Ens trobem en un futur on la tecnologia és un element clau del dia a dia. Es presenten els robots domèstics totalment integrats en les famílies, l'alimentació tradicional s'ha modificat radicalment i la ingesta d'aliments ha quedat substituïda per comprimits que contenen tot el que necessitem i que venen determinats en funció de les necessitats de cadascú. S'ha erradicat l'obesitat, el colesterol, l'anorèxia, la càries, totes les malalties relacionades amb una alimentació incorrecta. També ens parla de tractaments per separar la memòria dolenta de la bona, per esborrar les coses que fan mal, que m'ha semblat molt inquietant. Diatomea té una part d'utopia ecologista, però també d'ecodistopia, que combina intriga i aventura, amb molta imaginació i amb un toc d'humor. El futur que ens planteja és força similar al que tenim ara, empresaris corruptes, polítiques populistes, científics il·luminats, però també ple d'optimistes i resilients que lluiten amb esperança per seguir mantenint el nostre planeta ben blau. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.